sembla aquest facsímil que han fet la Galeria Ardama? El trobo realment molt, molt bonic, molt ben fet, molt de gust, molt, molt descriptiu del que és l'àlbum aquest, i amb molt gust, amb molt bon gust, hem marcat i posat a la capsa i tot això, molt bonic. La resta de l'exposició també com la veu? També, molt bonica. Jo els dibuixos els trobo molt, molt, molt senzills, però et diuen alguna cosa. I esclar, els has d'anar trobant-li el cos. Ara n'he trobat un doncs, que no sabíem d'on era, i al final hem pogut localitzar d'on era, perquè doncs, esclar, jo ho conec i més o menys i puc anar dient coses. Jo, que en aquella època no hi devia haver-hi fotografia, potser sí, encara que hagués fet pel·lícules, però no anava amb la màquina de fotografiar, llavors veia un punt de vista, un quatre notes, un quatre ratlles, ho devia apuntar amb un bloc, no per fer-lo després dintre l'estudi, perquè normalment no feia res a l'estudi, a no ser que es trobés malament, o un retrat d'algun amic, un bodegó, però normalment tot ho feia, tot pintava sempre a l'aire lliure. Hem vist amb algun que posa inclús colors, alguns colors. Sí, bueno, posa el nom dels colors. Els noms dels colors. Sí, posa una ratlla, diu groc, verd, rat, sí, això és veritat. Això que representa que després ell feia un altre... Sí, per recordar que allò era d'aquell color i per, no sé, coses que no, jo això no puc dir, no, és el que pensava ell, no ho sé. Tot el que es faci pel meu pare, per mi ho trobo molt important sempre. Llavors, sigui petit o sigui gran, sempre és una mica de glòria per ell i d'orgull per mi també. Bueno, com és de suposar, amb una inauguració així hi ha d'haver uns parlaments breus, segurament, perquè també ho exigeix la cosa. Em permeto dir que pels que no em coneixen, no sé si em sentiu, si em senten, amb la meva esposa som els que portem aquesta galeria des de fa bastants anys. Aquí a Calafell ja n'hem tingut tres més, i que no es van pas tancar perquè no funcionessin, sinó perquè no les podíem controlar totes a la vegada, no? I ha quedat aquesta, que pels que no ho sàpiguen, que sabran la minoria, és una galeria a la qual hi vivim a dins, o sigui que és una cosa que no és gaire habitual tampoc, no? Vivim a la casa, vull dir, no? Quan tanquem ens quedem tancats a dins, no? És un preàmbul innecessari, però ho explico. Aquesta exposició, i sobretot aquest facsímil, és una cosa molt curiosa, perquè, o estranya, almenys jo li veig, jo vaig comprar un bloc amb un antiquari, que sorprenentment, jo sempre busco dibuixos perquè és la meva gran afició, i vaig dir, tens algun dibuix? I no tinc res. I dic, bueno, espera, tinc un bloc d'on mir. Hosti, un bloc d'on mir. I em treu això, i bueno, va demanar el que vagi seu, m'ho vaig quedar. És allò que, aquelles coses que ens passa als que tenim aquesta afició, que si no tenim els diners, els hem d'anar a demanar al banc o els hem de robar. Jo, com que lladre, no hi tinc vocació, en aquell moment vaig treure, no sé, d'uns dies i ho vaig comprar. Bé, al cap de poc temps ja se'm va ocórrer la idea de fer el que ara s'ha pogut fer després de bastanta feina, no? Però no tenia els mitjans ni sabia com es havia de fer, perquè estic parlant de fa 20 anys. Ara fa un parell d'anys, un dia vam coincidir amb el senyor Francesc Miralles, que és l'especialista més important sobre l'obra del Mir, perquè ha escrit, no sé, 5, 6, 7 llibres sobre ell, i si em quedo curt, doncs ja em perdonarà. I li vaig proposar i ell, amb el seu tarannà, em va dir, diu, home, doncs mirem-ho i cap problema. Bueno, això es va gestar així, ha sigut una mica complexa perquè ell és una persona exigent com ho soc jo i volíem que el flexible fos una cosa com la que ha acabat sent, no? Perquè, esclar, fer una cosa així, inclús aquí, gairebé tots els que ho han vist s'han sorprès, diu,
i l'altre dia em vaig permetre fer un parell de bromes amb amics, però vaig ensenyar-los les tapes, si em permeteu. A un amic li vaig dir, quants anys diries que té això? Diu, home, això potser els 100 anys. Dic, sí, dic, però aquest és de la setmana passada. No? Llavors obre, i esclar, de dintre dius, però és que no ho entenc. Doncs, jo tampoc ho entenia com vaig veure el primer facsímil, que són els blocs del Picasso. Perquè que jo sàpiga, segurament m'equivoco, d'artistes catalans, no sé si n'hi ha cap més de facsímil d'un bloc semblant, d'artistes catalans desapareguts i d'aquesta entitat com el Joaquim Mirtritxell. El Picasso sí, el Picasso va fer el bloc de la Corunya, la d'això, bueno, són uns blocs petitets, que bueno, estan exaltats, que van fer un tiratge de 1.000 o no sé quant. Això no és un tiratge de 100 i els afortunats que el col·leccionin o que allò, el tindran. Ha sigut una gestació complexa perquè han d'intervenir molta gent. Haig d'agrair la presència del Josep Miri Estalera, fill de l'insigne artista. Després hi ha hagut aquí una intervenció molt important, que és la, també el del més que impressor, més coses, maquetador, perquè es va haver de fer moltes coses, que és el Xavier Sala, que em sembla que no ha arribat, però vindrà. Després també hi ha la col·laboració del Francesc Mestre al costat, que és un galerista com jo, dels veterans que ja em sembla que ja no em quedem gaires d'aquesta època, de fet, que vora 40 anys de galerisme, que també té la mateixa exposició, bueno, la mateixa no, perquè hi ha anat tres dibuixos a Barcelona a la seva galeria, però presenta el facsímil, l'ha presentat ja al mateix temps que nosaltres, a Barcelona, no? Al carrer Antoni Granados. I llavors, òbviament, hi ha l'aportació més important, que és la del Francesc Miralles, l'especialista, que és el que ha fet el text, el que ha analitzat el bloc i el que realment ens ha donat l'alegria de que puguem tenir aquesta joia a les mans. Jo ja segurament em quedo alguna cosa al tinter, jo agraïc a la meva dona doncs, l'ajut que també m'ha donat en tota aquesta tasca i els presents que estiguin aquí amb aquest acte. Espero que Calafell se'n puguin orgullir, em deixava una cosa molt important, que és, perdoneu, que és agrair a l'Ajuntament, sobretot, i a la figura del senyor alcalde, que és la segona vegada que l'Ajuntament m'acosto per una cosa així. La primera va ser quan hi havia de regidor, que també està present, i me n'alegro, el Joan Olivella, que vam editar el llibre del Gabriel Amat, i també em van col·laborar. I després hi ha un empresari, que és un amic meu, que també ha col·laborat, no de la manera important que tot com l'Ajuntament, però també d'una manera que també s'ha d'agrair a l'edició d'això, perquè això, com no es poden imaginar, és una cosa que és molt costosa. Costosa de diners i costosa de concepte per la qualitat i per tot el que més. Cedeixo la paraula als seminaris, perdonin si m'estesa excessivament. Hola, bona nit. Tres, quatre, cinc paraules. De fet, bueno, ja fa temps que ens hem posat en tota aquesta tasca de revaloritzar i posar, diguéssim, una mica en el seu lloc l'obra d'en Mir, de fer, fins ara no hi havia, diguéssim, excessives puntualitzacions historiogràfiques, hem anat fent tot aquest esforç, bueno, i llavors un dia, parlant amb l'Albert, doncs diu, home, podríem fer aquest facsímil. Home, realment, no queden, o almenys no coneixem, potser sí que en queden, perquè doncs ara fa dos o tres mesos vam conèixer un altre àlbum de dibuixos del Mir, i fins aquest moment potser en queden alguns més, però que coneguem no n'hi ha pas massa, hi ha d'haver dos o tres. I fer un facsímil és donar un tipus d'importància per una part a l'artista i per l'altra, en aquest cas, el dibuix, el que hi ha dintre del petit bloc. Una importància a l'artista perquè doncs és no només publicar un llibre, sinó apropar el que directament ell podia fer doncs, a un ampli públic. Un quadre sempre és un fet, diguéssim, doncs, que no està a l'abast de tothom comprar-lo,
però en canvi doncs, tindre un facsímil i tindre un facsímil d'una extrema qualitat com pugui ser aquest, que realment no saps ben bé si és l'original o és el facsímil, doncs dona una solidesa al propi artista. Però en aquest cas, el ser un àlbum de dibuixos, crec que ve a subratllar, i això ho explico una mica en el text de la introducció, ve a subratllar l'interès i la importància que tenia pel Miró el dibuix. S'ha dit tantes i tantes vegades que, bueno, per una part, que el Mir no sabia dibuixar, que el Mir, els altres, els que deien que sabia dibuixar, però deien que dibuixava malament. Realment, quan ens apropem als dibuixos del Mir, primera, veiem que el Mir va fer quantitat i quantitat i quantitat de dibuixos a la seva vida. El qual vol dir que per ell el dibuix que sabia dibuixar i per ell el dibuix era diguéssim un element important de treball. Clar, el fet que ell sempre portés un bloc en el que anés anotant d'una manera ràpida o no tan ràpida diguéssim, el que veia passant diguéssim, pràcticament per la carretera, vol dir que, en el fons, per ell el dibuix era molt important. Hi ha una anècdota, m'explicava un que havia tingut per mestre un dels que havia treballat molt amb el Mir, i ho repetirem les paraules textuals, que diu, Mir sempre ens deia, primer dibuixa, fot un bon dibuix i després caga-t'hi. Ho dic amb les paraules textuals, que evidentment el Mir parlava bastant així. A què volia dir? O sigui, però què volia dir? Que el primer era una estructura, i l'estructura la dona el dibuix. I després pinta el damunt, fot el que vulguis, fes el que vulguis damunt del dibuix, però la estructura té que estar sempre al darrere. Una estructura que pot ser de dibuix o pot ser de dibuix directament amb oli. Això és una altra qüestió. Vull dir, no té que ser un dibuix a llapis, pot ser dibuix directament a la tela amb el pinzell i amb l'oli, però que el dibuix realment, i fixeu-vos, això ho diu un personatge com el Mir, que és el gran colorista, o sigui que sempre hi ha amb l'exaltació del color, aquesta visió que té del color completament diferent, que ell veu la natura d'una manera nova i completament a part. Molt bé, doncs aquesta persona a la que sempre, diguéssim, subratllem pel seu valor d'aportació del color i d'interpretació dels colors de la natura d'una manera diferent, fixeu-vos que aquest personatge és el primer que diu que s'ha de dibuixar, que cal que en l'obra sempre hi hagi una estructura. Per això, doncs és, jo crec que és un motiu de satisfacció per tots els que som mirians i per tots els que ens movem dintre del món de la plàstica, el que realment hi hagi aquest facsímil. Agrair l'esforç, la passió que hi ha posat l'Albert i la seva muller, perquè realment són processos complicats, de realització, complicats, diguéssim, fins i tot amb el tracte amb mi, per quan em van parlar, que ja fa 2 o 3 anys i les coses es van allargant. Bé, és el que havia d'acabar. Però, diguéssim, aquest esforç i aquesta passió que hi he posat, veiem que ha valgut la pena, perquè el resultat és òptim. Gràcies a tots els que ho heu fet possible. Thank you.
dues paraules, donar les gràcies a tothom que ha fet possible d'aquesta exposició, els que han patrocinat, el senyor Calda, etcètera, etcètera, i sobretot els senyors Miralles, que és un savi. Gràcies.